dia especial per a Gabi Ocete, Noa Morro i Alba Torrents. Totes tres tornaven a casa i eren homenatjades abans de començar el Ciutat d'Inca. La jugadora de Jerusalem suposava tornar a trepitjar aquesta autor va començar. Com que per a Gabi com jo pues és molt especial poder estar aquí i molt agraïda. És un dia molt especial per a les tres mallorquines, però també per a les seves mares. Les tres juntes gaudiren ben orgulloses de veure jugar les seves filles a casa. Que te reconozcan, pues bueno, muy contenta, muy agradecida a Ciutat d'Inca también por hacer este torneo, por el homenaje que nos han dado y bueno, yo solo espero que podamos volver a jugar algún día aquí. No va poder jugar per molèsties el genoll és Alba Torrents. Això sí, no va deixar d'animar les seves companyes en cap moment. Entre elles, la també mallorquina Noa Morro, amb qui enguany comparteix vestidor. Es brutal porque encima es una persona súper maja, súper simpática, te ayuda un montón. Y es como una amiga para ti desde el primer momento. Muy bien. Un referent del bàsquet amb qui tothom es volia fotografiar, tant abans com després del partit. Tot i no poder jugar, Alba Torrents somriu per retornar al parquet on va fer les seves primeres passes.